Ens trobem en el paratge natural municipal anomenat Les Goleja, en el terme municipal de Sumacàrcer. Aquest paratge té una extensió aproximada de 2 quilòmetres quadrats i l'administració que el protegeix és el propi Ajuntament del municipi. Aquest paratge s'ha format per sediments que han anat acumulant-se al llarg de la història. La declaració com a paratge natural municipal ha sigut recentment per la necessitat de posar en valor aquest espai, ja que per a que un espai natural siga protegit, abans ha de ser protegible, és a dir, mereixedor de ser protegit. També és molt important que hi hagi bones eines, com l'existència d'un marc legal efectiu on es pugui fer una bona gestió. L'Ajuntament va decidir protegir-lo a través de la veu dels ciutadans perquè reuneix uns requisits i qualitats extraordinàries, com per exemple la diversitat o riquesa d'espècies tant en el riu com en els arbres, singularitat, importància ecològica, ús educatiu i recreatiu i també estima social, ja que és una zona per a passar en amics o en família. Es protegeixen tants valors naturals com antròpics i culturals. Tenim una microreserva de flora i estem dins d'una zona LIC, lloc d'interès comunitari, que comprèn tot el tram mig baix del riu Xúquer des de l'embassament de Tous fins a la seva desembocadura en Cullera. Es realitzen activitats de tot tipus, de conservació, brigada neteja, esportives, descens del riu, recreatives, jocs xiquets i culturals, rutes guiades explicatives i posant en valor l'entorn, bons equipaments i senyalització de l'ús públic. Des d'aquest punt d'observació gaudim d'una magnífica panoràmica paisatgística sobre el poble de Sumacàrcer i el seu entorn immediat. Al fons de la postal destaca el mur del nou pantà de Tous, allà el tenim. Després, així tenim l'ermita del Calvari. Aquestes dues serres es diu la serra de Sumacàrcer. Més a prop, arrimat a la vora del riu, s'estén el nucli urbà de Sumacàrcer presidit per l'església parroquial de Sant Antoni Abat i Sant Nicolau de Bari, obra dels anys 1723 i 1750. El riu era perfectament navegable i, de fet, el pont no existia. Hi havia una barca que creuava del poble al terme d'Antella. De fet, això és terme d'Antella, no és terme de Sumacàrcer. El mur circular que veuen ací és un forn de calç. La producció de calç, un material usat fonamentalment per a la construcció, era una activitat molt habitual a les nostres serres, particularment en aquelles que abundaven la pedra calcària i la llenya. Els calciners paraven una cúpula de pedra vana sobre el forn, la tancaven per dalt amb terra i introduïen llenya per a coure durant hores la roca i transformar-la calç viva. Testimoni etnogràfic d'antics oficis de quan l'home construïa i desinfectava les cases amb calç. La vegetació de la serra de Sumacàrcer és la pròpia del clima mediterrani. Somés a una dràstica... Per favor, talla.
Ens trobarem antigues casetes de llauradors i heretalls delimitades per muralles de pedra en sec, per on transitaven els ramats, cap al corral del Bufante, que corona el sender. L'eix vertebrador de les diferents rutes és la pista forestal de Setxa, vereda reial de ramats per on passaven des de la Manxa els ramalls direcció a València. Les sendes estan homologades i senyalitzades amb rètols. La vegetació de la serra de Sumacàrcer és la pròpia del clima mediterrani, sotmès a una dràstica sequera estiuenca. Així mateix tenim una vista de l'estrat arbustiu integrat, entre altres plantes com llentiscles, xares, paleres, esparregueres, margallons, romer, etc. Les oliveres i garroferes són el producte de l'explotació secular de la muntanya dels agricultors. Darrere de nosaltres tenim una senda molt interessant, que recorre prou gent en el temps lliure, denominada Senda de la Costa. El primer tram discorre per una plataforma de roca paral·lel al barranc del Llop, caracteritzat per la geologia càrstica de terrasses, llabrics que marquen profundament els barrancs que aboquen al pla del Xúquer. Un paratge envoltat d'un ric bosc mediterrani, que ombreja el camí i refrescat per brolladors de la font de Bartolo. Una vegada arribats a la zona de dalt, per la via pecuària, podem admirar les panoràmiques de la comarca, mirant a llevant, i a la Canal de Navarrés mirant a ponent, on es veu l'emblemàtic massís del Carot. Es trobarem antigues casetes de llauradors, i heretats delimitades per muralles de pedra. Tumbling on the seas, far away from dry land and its bitter memories, casting out my sweet life with abandonment and love. No ceiling bearing down on me, save the starry sky above with light in my head. You in my arms,
fall away at last. And on that fine and fateful day, I will take me in my hand. I will ride on a train